Doncs ja estem aquí a punt de preparar el sopar. La veritat és que hem hagut de canviar de plans. Anava a fer el gallina pelada demà al matí amb els esquís de muntanya, però m'ha sigut impossible, no he pogut accedir fins al llac perquè no havia passat la màquina llevaneus i les rodes patinaven molt, he posat els textils i tampoc. He hagut de donar la volta i cap a Port del Comte i demà farem una rutilla molt top. I si us fixeu bé, mireu què porto aquí, els esquís de muntanya com l'altre dia, i aquí tenim les pales perquè també farem la pala de remar, també farem un petit secret. Aquí tenim el Nuquito. Fins demà, a punt de preparar l'esquí de muntanya. Aquí tenim Nuquito. Que vagi molt bé. Ara ens veiem aquí dalt. Estupendo, guapíssim. Amics, recordem que estem a Port del Comte i estem fent esquí de muntanya, i l'esquí de muntanya no és un esport fàcil i consisteix en progressar, i en aquesta ocasió estem fent una ruta a través del bosc pel camí senyalitzat de Barraquetes. Anem amb els esquís de muntanya, que són uns esquís especials per la muntanya. Porten aquí, ja ho he explicat moltes vegades, les pells de foca aquí, que ens ajudaran a progressar en pujada, i a la baixada ens la traurem. Doncs anem fixats per pujar, anem fixats a davant, amb la qual aixequem el taló i avancem. Per baixar, fixem aquí darrere. Doncs això és tot. Recordem que estem en un medi natural i el gos ara aquí està enmig del bosc, però quan baixem el portaré lligat, o si bé que hi ha altra gent el portaré lligat. Que tingueu molt bon dia! Com veieu, està molt ventat. Ja estem a dalt, molt ventat. Ara farem la baixada. Mireu el Nuquito. Super ventat. Amics, a punt d'arribar, tenim aquí a Nuquito. Aviat més. Arribat, com podeu veure, i Nuquito ha quedat ben fet caldo, Fins la propera, que serà demà al matí. Amics, bon dia! Ja estem aquí, la llosa del cavall, el pont de la carretera, la furgola l'hem deixat aquí dalt amb el Nuqui, i ara anem a remar. Una hivernal, llosa del cavall, caiac de travessa, que vagi molt bé. Mireu la boira, com es va aixecant, el sol que vol sortir mica en mica. Tenim el pantà al 100% d'aigua i encara ens falta tot el desglàs de la neu de Port del Comte, que el tenim aquí darrere. No sé si es veurà, però està allà al fons, no es veu per la boira. Guapíssim! Xulíssim! Veieu que jo us vull ensenyar Port del Comte aquí dalt. Uah! Una passada! Amics, amigues, fins aquí la ruta d'avui. La veritat és que ha estat molt bé. Al principi semblava que estava molt emboirat. Bueno, semblava no, és que ho estava. No, vine aquí. Vine per aquí. Al principi estava molt emboirat, però després ha despejat. I, bueno, semblava que volia sortir el sol, al final ha sortit.
i ha quedat així un dia una mica gris, però ha valgut la pena. La llosa del cavall no defrauda mai i ha estat molt top. La propera, més i millor, ja veureu. I això val la pena. Ha sigut 2 activitats. La primera que vam fer ahir d'esquí de muntanya i la d'avui, la de caiac de travessa. Que us vagi molt bé i fins la propera!